Figueres Folk, aquest any el Molí de l'Anguila. Un any més Peralada s'ha omplert de cavallistes d'arreu de la comarca i de Catalunya. La 24a edició de la cavallada ha vingut acompanyada per un dia molt assolellat. La concentració s'ha fet a les 10 del matí a l'entrada del poble i s'ha fet un recorregut fins al casc antic. Els brunyols, la garnatxa i les galetes han acompanyat la ruta de genets de totes les edats. La hípica Peralada és qui s'encarrega d'organitzar aquest acte que cada any atreu un públic molt nombrós que no desaprofita l'oportunitat de coronar o retratar aquests animals. Una mostra de doma i un dinar popular complementen aquesta jornada de cavalls a Peralada. And see another guy's looking better than me. Why don't we her dinner and I burn it? But she better say, I like it like that. And if I change my mind a million times, I wanna hear.